El que actualment coneixem com les festes del foc del solstici d'estiu als Pirineus no és res més que l'adaptació de la celebració del Sant Joan en aquesta zona. El Pirineu, com la mateixa festa, és un espai d'unitat, però també un espai amb pluralitat de diferències, i això es plasma en aquesta celebració. Per tant, hi ha uns elements característics que trobem repetidament en totes aquestes festivitats que serien el que podríem anomenar aquestes torxes mòbils en altres espais, aquestes torxes estàtiques, és a dir, troncs esclats que es col·loquen al centre d'una plaça o bé als prats. Quan parlem d'especificitats locals, ho trobem en l'expressió de la pròpia gent quan parla de la seva festa. Així doncs, ens trobem territoris en què ens diuen que corren falles, d'altres en què baixen falles, d'altres en què fan giravoltar esalles i d'altres en què es roda el foc. Sobre els orígens de la festa se n'ha parlat molt, però normalment s'ha perpetuat una mateixa idea, és a dir, aquesta idea d'un antic culte al sol que va ser cristianitzat sota la figura de Sant Joan Baptista. De tot això en sabem molt poca cosa, però el que sí que sabem que encara funciona a dia d'avui és la importància de Sant Joan dins del calendari de tots aquests pobles. Hi ha una expressió gascona que sintetitza bé totes aquestes idees. Nadal és Sant Joan, que es partagen etant. És a dir, Sant Joan és una fita clau en aquest calendari agrícola i ramader que encara marca molts dels pobles del Pirineu. Però què és avui dia aquesta festa? Si en el seu moment també va ser considerada un ritual de pas, un pas de l'adolescència a l'edat adulta, avui podríem considerar que aquestes festes també són un ritual de pas, però potser en podríem dir un ritual de comunió entre aquella població que viu tot l'any en aquests pobles del Pirineu i aquella població que visita, que transita aquests espais durant certs períodes de l'any, és a dir, el turisme o la segona residència, perquè el Pirineu és canviant, com ho és la mateixa festa. La festa és un element cultural que es transforma contínuament, com es transforma el context en el qual s'emmarca, que seria el Pirineu. Us vull parlar de les falles. Les falles és una festa ancestral que fem al Pirineu que se celebra pels solsticis. En principi el solstici d'estiu, però també alguns pobles ho fan al solstici d'hivern. Per nosaltres, les falles és una festa molt emocional que portem. Jo soc d'Isil i des d'allí vam promoure el fet d'ajuntar tots els pobles del Pirineu que feien les falles i que molts d'ells desconeixien d'aquests mateixos. Fruit de tot aquest procés de trobada de fallaires, vam presentar la candidatura al Patrimoni Immaterial de la UNESCO i ens la van reconèixer el 2015. Des del 2015, que es va reconèixer aquest patrimoni, i posteriorment, el 2016, que amb l'ajuda del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya es va crear aquesta càtedra d'Educació i Patrimoni Material dels Pirineus. Des d'aquesta càtedra, la nostra feina és acompanyar a tot el procés fallaire, tant de la comunitat fallaire com de totes les entitats i organitzacions que hi poden col·laborar. A més, evidentment, la universitat de fer els processos de recerca i de salvaguarda d'aquesta festa, amb el perill que té en aquest moment, el perill més important, que és la banalització de la festa. Des de la càtedra també estem portant un projecte europeu que es diu Prometeus, un interreg que fem amb les quatre regions on hi ha falles: Occitània, Andorra, Catalunya i Aragó. Diem que el nucli principal és Andorra, perquè és des d'on vam preparar i presentar aquesta candidatura a l'UNESCO amb l'ajut dels altres dos estats, és a dir, l'estat francès i l'estat espanyol. En aquest moment també estem obrint tot el procés de recerca per trobar les arrels, per saber quan van començar aquesta festa i sobretot per descobrir quin sentit tenia aquesta festa.
De moment, la documentació més antiga que tenim és del segle XVI, on queda reflexat les discussions que hi havia dels pobles per anar a tallar la fusta per fer les palles, o també els vots de vi que pagava l'Ajuntament per la festa de les palles. Per això i pels topònims que tenim a tot el territori, creiem que les palles era una festa que estava a tots els pobles del Pirineu. En molts casos es van anar perdent, sobretot al llarg del segle XX, però que al final d'aquest segle XX i sobretot al segle XXI s'ha anat recuperant, i en aquest moment hi ha més de 93 pobles en tot el Pirineu, a banda i banda del Pirineu, que celebren aquesta festa. La festa de les falles a grans trets consisteix en el descens de troncs encesos a mode de torxa, que seria la falla pròpiament dita, des d'un punt prominent de la muntanya, conegut com a Faro, fins a la plaça major de les respectives poblacions fallaires. Aquesta festa ha arribat a ser el que és a dia d'avui, tal com la coneixem nosaltres, gràcies a que ha sigut capaç d'anar-se adaptant, d'anar canviant, modificant-se per adaptar-se als diferents contextos socials i naturals que l'han envoltat. Però sobretot aquesta festa en origen era d'àmbit local, és a dir, que eren les mateixes poblacions fallaires, els membres dels joves, sobretot, que feien les falles i les baixaven, però per ells mateixos el tema del turisme no existia aleshores. El que passa és que, mica en mica, gràcies als diferents reconeixements que ha anat assolint la festa, aquesta s'ha anat fent més coneguda, en primer lloc, dintre la mateixa comunitat, dintre les mateixes poblacions fallaires, fins a arribar després a àmbit nacional, com per exemple l'any 1991 ja, que les falles d'Isil van ser declarades festa patrimonial d'interès nacional per part de la Generalitat, i a finals del 2015 va ser considerada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO. Amb això és important que a partir de l'any 2008, 2009 i successius van ser molt importants les trobades de fallaires que es van donar a conèixer les diferents poblacions fallaires, ja que fins a aquell moment hi havia moltes poblacions que no eren conscients de la magnitud o l'extensió de la festa, i això va fer possible aquest reconeixement a nivell internacional. Encomenge en Barroso que celebram era resta de solstici d'estiu en tota la mà un arbre bet, preparat, xasclat, e qui a talawanzo, caperam e char uchaya, que ya code la gesto, mes que si ajustum a tur d'autes element, raios, danzo, e taven diverses rituals de prosperitat e di fertilizacion. Que ya la gesto e la mes representativo de la nostra cultura gascuno e pirenenco, io cultura en danger, marginalizado e mesprezado per l'estat francés. Da me classomen per la UNESCO, a l'inventari de patrimoni cultural i material de l'humanitat. Pla més que el resto que hi vedem nosaltres una escadenza inesperada de reprendre consciència a la gent d'ací de la gran valú d'aquella cultura popular e a tal de desvellar una identitat adormida. E just al comengés que s'interessa d'empús de les annades 2000 a la collecta e a la transmissione di tutte le forme di quel patrimonio culturale e materiale. Che vivono dunque quel resto in observatus, a un way etnografico e sociologico. E, partendo da qui, in questo atto di terreno, este justamente un interlocutore da chi vuole valorizzare o reviscolare a quel patrimonio, associazioni, comuni, istituzioni o persone individuali. En guanda me la crisi sanitaria e non pode anar a l'encontre del mondo ne rehuec, ca ben caudit de preparar io conferenzo en ligno, interattivo e participativo su la nostra pagina Facebook, en ta explica e la resta, me sta ben parla de zenjots
et de les problématiques que se posent à Comenge. Nous proposons de venir ici à quel libérot, où on trouvera tout ce que vous savez sur la Saint-Jean en Comenge Barusso. Et alors que préparons déjà 2021, actions de terrain, animations, interventions, surtout cap à les écoles. C'est toujours difficile à expliquer qu'est-ce qu'on ressent, mais tu formes partie d'une collectivité et d'une tradition importante. Je vis cette tradition depuis que j'étais tout petit. J'accompagnais mon père à l'aider à l'organiser à la nuit du feu. Et on allait peler les écorces des arbres et on apprend sur la marche quand on grandit. Ce qui m'ont transmis cette tradition, c'est mes parents, car depuis petit, mes parents ils étaient déjà fayaïlés et j'ai grandi dans cette ambiance. J'aime cette tradition car de plus petit j'ai roulé des faïes et c'est une chose de famille et des amis. C'est important cette tradition car ça vient de notre passé et je l'ai vécu depuis très petit. Avant les années 50, on sait que les faïes étaient brûlées par les enfants. Surtout, c'était les garçons qui les brûlaient pendant que les filles dansaient à côté du feu. Depuis la récupération, tout le monde y peut participer à cette tradition, indépendamment si on est homme ou femme. Il faut dire que quand le symbole de Faya Majo a été créé en 1997, la première personne élue a été une femme. Communauté, lumière, une tradition, collectivité, un symbole, et tradition, feu, le feu, sentiment, union et fête. Heureuse d'être Fayaï.